Hola, bon dia a tothom. Jo sóc l'Eduard. Benvinguts al webinar del programa de nòmina d'Andorsoft. Aquest programa és una solució per a Andorra. Únicament tractem la normativa andorrana i ja en breu passarem a comentar els diferents aspectes del programa. Aquest webinar és un flash, són uns 30 minuts com a màxim i us ensenyarem els diferents apartats i en cas de voler profunditzar una mica més, podeu contactar amb nosaltres o a l'espai de preguntes i respostes podeu deixar els vostres dubtes i us donarem resposta. Per començar, aquest programa és multiempresa. Es poden tenir diverses empreses, totes independents. I si mireu a la part superior, aquí és la selecció d'empresa. Es poden crear tantes empreses com vulgueu. I cada empresa té un dashboard, que és la pantalla que estem visualitzant. En aquest dashboard, bàsicament, el que es mostra és una imatge de l'empresa en temes de baixes i vacances a dia actual, la setmana actual i al mes actual. Aquí, per exemple, en el calendari es poden veure les persones que tenim de vacances. Estan marcades amb un avió. Si cliquem, sempre ens surt la persona que està de vacances i el departament. També a la part superior tenim les setmanes i baixes de la setmana actual. Per exemple, el dimecres vam tenir una persona de baixa i el dijous avui també. A part d'això, també tenim uns quants aquí de gràfics on es poden mostrar els departaments, les diferències d'imports de nòmina mensualment. I a part d'això també tenim unes alertes de finalitzacions de contractes i caducitats de permisos. A part també hi ha l'apartat d'aniversaris. Ara passem als empleats. Aquesta és la pantalla on surten tots els empleats de l'empresa que tenim seleccionada. Aquí tenim el llistat d'empleats, els quals es poden filtrar i ordenar. Podem crear un nou empleat. La fitxa de nou empleat és bastant completa, però hi ha molts camps que no són obligatoris. Com veieu, aquí podem posar tot el que és l'apartat de contracte i altres dades, i a part de les típiques dades personals, com és el nom, l'adreça, el permís de treball. Si tornem a la fitxa d'empleats, clicant en qualsevol empleat podem anar directament a la seva fitxa. I és aquí on tenim tot el que és referent a l'empleat. A la part superior tenim la capçalera que és visible en qualsevol pestanya que estem, on ens mostra l'empresa on està, el departament i la categoria. A part que ens diu si està de baixa, si està de vacances o si hi ha alguna incidència amb aquest empleat. Per exemple, aquest empleat avui tenim que està de baixa. A part d'això tenim la data d'alta i el tipus de contracte que té, que és aquest estàndard 40 hores setmanals d'oficina. A part tenim el codi CAS i l'IRPF. A la part dreta sempre hi haurà el saldo de vacances a final d'any i el saldo de vacances a dia d'avui. Perquè aquest càlcul sigui correcte, sempre s'ha de tenir al dia els dies de vacances que té l'empleat dintre del seu calendari laboral. Les dades d'aquest empleat les tenim separades per categories. Tenim des de dades personals i dades professionals on hi hauria la categoria, el CNO, quin tipus, si és un empleat, si és, per exemple, aquí tenim tipus, si és un empleat, si és un autònom, si és un aprenent. De CNOs tenim dos grups, els primaris i els subgrups primaris, que són els nous CNOs que tenen 7 xifres. Després tenim les dades bancàries, al final aquí és per posar l'IBAN de l'empleat. Altres dades tenim contactes i també tenim un camp que és codi extern, que aquest codi extern ens serveix per
relacionar aquest empleat amb algun programa extern, per exemple, per poder passar informació com són les hores, si les teniu en un altre programa o qualsevol altra informació. És un lligam entre dues aplicacions. L'altra pestanya és contracte. Aquí és tot el referent al seu contracte, ens diu quin tipus de cas té, el tipus de contracte, si és indefinit, si és temporal, la data de finalització en cas que sigui temporal, si aquest empleat computa hores extres, si té nòmina extra, per exemple, per Nadal, si computa vacances, quantes vacances a l'any té, si són laborals o naturals. I després tenim un salari base i d'aquest salari base podem calcular quin és el seu preu hora, el seu preu dia i el seu preu dia de vacances i també el preu hora extra. Tots aquests càlculs es fan a partir del salari base que tindrà l'empleat. A part d'això, també tenim el tipus de càlcul hores efectives, que això és important per enviar la CAS. Normalment un contracte de 40 hores són unes 173 hores mensuals de mitja. Després d'aquí, des d'aquesta mateixa fitxa, sempre es pot finalitzar un contracte de l'empleat. Tenim diferents tipus de liquidació, des de comiat no casual, desistiment del treballador, extinció de contracte, i segons quin tipus de liquidació se li crea una nòmina amb els conceptes que tingui aquesta liquidació, com pot ser una compensació econòmica o un preavís. L'altra pestanya important és calendari laboral. El càlcul de nòmina moltes vegades tirarà d'aquí. Això és molt important, segons quin tipus de contracte, tenir això al dia. Per exemple, per descomptar vacances, és important tenir-les marcades al calendari. Per exemple, amb aquest empleat, quan li fem la nòmina de març, se li descomptaran 2 dies de baixa. I en cas que tinguis hores extres, el programa, com segons la llei, les hores extres es calculen tot el que passi de 40 hores setmanals. En aquest cas, com aquest empleat que va 8 hores, el dia 5 en va fer 10 i el dia 6 en va fer 10, el càlcul li afegirà 4 hores extres. Aquestes hores o horaris es poden afegir des de cada dia o es pot fer d'una manera més massiva, creant un horari per a aquest empleat i aplicant aquest horari. Per exemple, aquest empleat té el seu horari, que és estàndard 40 hores setmanals, és de dilluns a divendres i dissabtes i diumenges és descans setmanal. Per tant, si li apliquéssim aquest calendari, li aplicaria per tot l'any aquest calendari especificat. Tot i així, després es pot modificar manualment. Per exemple, si el dia 7 va treballar una hora menys, se li pot canviar l'horari i ja et canvia que ha fet 7 hores, o també es poden afegir hores a l'horari. Per exemple, li volem afegir una hora treballada i n'ha fet 2 hores. Doncs li podem afegir 2 i ja en té 9. O sigui, hi ha 2 maneres d'introduir les hores de l'empleat, o per horari o per hores. Perquè, per exemple, hi ha empreses que no tenen un horari definit però fan 8 hores. No els obligarem a posar un horari, sinó pots posar directament 8 hores. Per exemple, fem un exemple, li fiquem que ha fet 8 hores, però sense horari. O sigui, aquí a l'horari li podríem treure l'horari i tindria les 8 hores. A part d'això, cada dia pot haver una incidència. D'incidències en tenim diverses. Des de vacances, treball efectiu, festiu treballat, baixa, migdia de vacances. Totes aquestes incidències es poden gestionar, l'usuari les pot gestionar. Tenim una pantalla aquí a manteniment que serien tipus d'incidències. Des de manteniment es pot crear i afegir registres, per exemple, incidències. Aquí podries afegir tantes incidències com volguessis. Incidències, li hauries de fer una descripció, un codi, si està relacionat a un concepte de nòmina perquè et sumi o resti a la nòmina i si genera dies recuperables. Per exemple, si treballes un dia festiu, pots crear una incidència que et generi dies recuperables. Si tornem a l'empleat on estàvem, tornem al calendari. Aquí.
Per exemple, per afegir una incidència, seria incidència, aquest és, direm que ha fet vacances. Marqui com a vacances. Això també t'ho calcularà, t'actualitzarà els dies i, per exemple, les vacances, si anéssim a vacances, et sortiria aquí. I aquí tindries aquí el detall de vacances, o sigui, ell genera 25 dies anuals, teníem menys 7 dies de l'any passat, això vol dir que l'any passat va fer 7 dies de més i a sota tenim els dies que ha gaudit aquest any. I això ja ens donaria el total de saldo a 31 del 12 i a dia d'avui. Si tornem una mica enrere, aquí hi ha conceptes. Aquests són els conceptes que té l'empleat dels quals se li calcula la nòmina. Per exemple, aquest empleat té un salari brut de 2.000, té una guàrdia de 57 i diversos conceptes més. Aquests conceptes, per defecte, cada mes se li computen a la nòmina, a no ser que o s'elimini o se li digui que aquest concepte té una data de caducitat fins al juny. Això vol dir que, per exemple, aquesta dieta l'anirà cobrant fins al juny del 2024. Conceptes es poden afegir tants com n'hi hagin. Això és igual que les incidències. Cada usuari pot crear els seus conceptes de nòmina, tants com vulguis, i configurar-los amb una fórmula o amb un import en concret. Això us ho ensenyaré després. Després, si tornem una mica més enrere, aquí hi haurà les nòmines d'aquest empleat. Aquí tenim l'històric de les seves nòmines per mes i d'un cop d'ull podem veure el que ha cotitzat de cas, IRPF, el total a pagar, i també tenim el desglòs de les hores efectives que s'han d'enviar a la CAS. O sigui, les hores SBA, que són de salari base, serien les seves hores per contracte, i les hores RV, que són les hores extres. També, si cliquem en una nòmina, ens obriria la pantalla d'edició de la nòmina. A la capçalera tenim una mica de desglòs del contracte de l'empleat per saber quin tipus de contracte té, si computa vacances, si té calcula les hores extres i el període que es calculen les hores extres, perquè les hores extres es calculen sempre de dilluns a diumenge. I, per tant, pot ser que algun mes el dilluns sigui del mes anterior i, per tant, aquí podem veure que les hores extres del mes de febrer es computen des del 29 de l'1, que era dilluns, fins al 25 del 2, que era diumenge. Aquests conceptes són els que calcula de la fitxa que tenia l'empleat. Tot i així, aquests conceptes es poden editar sempre i quan la nòmina estigui oberta. Per exemple, si obrim la nòmina, ja ens surt més opcions a dalt, com regenerar, per exemple, és tornar a calcular de zero aquesta nòmina a partir del calendari i dels seus conceptes, o podem afegir també altres conceptes que no ens surtin, que serien conceptes puntuals. Per exemple, aquest mes en concret se li ha de pagar un complement, se li podria ficar import 50, quantitat 1, això ja sortiria aquí, ja recalcula les cotitzacions, també et diu quin tipus si aquest concepte és variable o no, segons l'SBA o RV. Si anem baixant, anem tenint una mica més de detall, que és la CAS, l'IRPF i les hores efectives. També podríem tenir un camp observacions, que això sortiria al butlletí de nòmina i, per exemple, en aquest cas té una incidència del dia 8 que va anar al metge una hora. O sigui, vol dir que el dia 8 aquest empleat va marxar una hora abans per anar al metge. I també tenim un desglòs de les hores extres per veure quantes hores extra ha fet per setmana, per tenir una mica més de visió perquè a la nòmina el que et fa és calcular el total d'hores extres, però no et diu quines hores extra ha fet cada setmana. Però en aquest cas, per exemple, tenim que la setmana del 5 al 11 va fer 42 hores, per tant, tot el que passa de 40 hores serien hores extres. Per tant, aquesta setmana en té 2, que són les que se li pagaria segons la fórmula de l'hora extra que tenim configurada, que és al 40%. Aquí tenim, per exemple, les 2 hores extres a un preu de 16,6. Això es calcula a partir, com hem vist abans, que ho tenim aquí, el preu hora extra, que és a partir de la fórmula que tenim
configurada a dintre de conceptes de nòmina. Aquests són tots els conceptes de nòmina que hi ha ara mateix configurats. Hi ha alguns que, com veieu, hi ha una fórmula i d'altres que és un import fixe. Aquestes fórmules, amb alguns conceptes, l'usuari sí que els pots editar, però amb d'altres, com són fórmules que ho diu la normativa, no deixem que es modifiquin. Per exemple, la baixa. La baixa sempre és salari base dividit per 30. O l'hora extra, per exemple, és salari base multiplicat per els 12 mesos, dividit per les 52 setmanes i dividit per les hores setmanals que treballa l'empleat i multiplicat per 40%. Si ara tornem a l'empleat que hi érem abans, tindrem aquí un altre apartat que són dietes. Aquestes dietes s'introdueixen, les pot introduir l'administrador o també les pot introduir l'empleat des del seu espai personal, que us ensenyaré després. Aquestes dietes, per exemple, si l'empleat ha tingut que pagar un pàrquing, ell pot introduir aquesta dieta, adjuntar una imatge del pàrquing i ja l'administrador la valida i decideix si se li ha de pagar. En cas que se li hagi de pagar, selecciona el mes que se li pagarà. Per exemple, en aquest tenia un tiquet de pàrquing de 50 euros i se li va pagar el desembre de 2023. També tenim, per exemple, dies recuperables, que això es van generant a partir de les incidències que tingui el calendari. Si treballa un festiu, si està configurat perquè generi un recuperable, doncs aquí se li va afegint el saldo i aquí tens un desglòs dels dies recuperables que ha generat, si els ha guadit o si li han pagat. Normalment, els recuperables es paguen si se li fa una rescissió de contracte a l'empleat. També tenim, per últim, és una pestanya de documents, que aquí es poden afegir documents per l'empleat, o sigui, el seu currículum, el seu contracte, una formació, un diploma, qualsevol cosa se li pot adjuntar aquí i l'empleat després es podrà visualitzar. Vale, això és tot el referent a l'empleat. Després, per exemple, tenim a dalt de tot tenim períodes de nòmina, que aquí és on l'administrador bàsicament genera les nòmines. Per generar una nòmina per tota l'empresa seria tan fàcil com una nova nòmina. Seleccionaries el mes. Per departament, seleccionaries tots els departaments. L'inici de computadores Excel, per defecte, ja et dona les dates, que normalment són 4 setmanes, això ja t'ho calcula ell, i faries acceptar, i el que et faria és generar-te totes les nòmines dels empleats. Per exemple, en aquest cas, la de febrer ens ha generat 4 nòmines, vol dir que tenim 4 empleats, i aquí tenim una mica de desglòs de tots els totals. A part d'això, aquí a la dreta tenim diverses opcions. Tenim bastants llistats on es pot visualitzar una mica en detall tots els conceptes que surten a la nòmina. Per fer d'una ullada pots veure si alguna cosa està bé o està malament. A part d'això, des d'aquí podem generar fitxers SEPAs per enviar la remesa al banc o diversos bancs i també es pot enviar el fitxer a la CAS. Això el que et permet és descarregar un fitxer. Bueno, primer hauries de baixar des de la CAS el fitxer de les cotitzacions, l'adjuntaries al programa i el nostre programa el que et faria és complementar aquest fitxer amb els imports de cada empleat. Un cop ha finalitzat el procés, et descarregues aquest fitxer i el pots tornar a pujar a la CAS. Això et permet no anar empleat per empleat dintre la CAS afegint les cotitzacions. Igual que amb la remesa del banc. Això ja et genera un fitxer SEPA que tu ja el pots adjuntar al teu banc. A part d'això, també tenim les nòmines, que al final és el desglòs de totes les nòmines que hi ha a l'empresa, empleat per empleat, et diu si és mensual, si és una extra, si és una rescissió, tots els imports i la manera de pagament, si s'ha pagat per banc o s'ha pagat per xec. I també ens diu si està tancada, està en revisió o està oberta. I aquests butlletins es poden enviar per correu, sempre que estigui configurat per poder enviar per correu, i l'empleat rebria cada mes el seu mail. Amb això acabaríem en la part del que és la visió de l'administrador de recursos humans. Com us he dit, també hi ha l'apartat de l'usuari,
que ara entrarem. O sigui, l'usuari tindrà el seu espai personal. Entrem, on visualitzarà totes les seves dades i nòmines. Això seria el que veuria l'empleat. Aquí podria veure el seu saldo, com es veia des de l'administrador, l'última nòmina que té i el pròxim festiu si l'administrador ha posat els festius al calendari. Ja si entrem a l'espai personal, per exemple, tindríem la seva fitxa. No us he dit, però es pot pujar una foto de l'empleat. Les dades personals veu el mateix que veu l'administrador. El calendari laboral, aquí de cop i volta veu tot a l'any. En cas que aquí es veurien les vacances, les baixes, les absències, els horaris, en cas que tingui horaris i les seves nòmines. Veuria el butlletí, únicament el butlletí i el detall no el veuria. Després tenim les vacances, que és un desglòs de vacances. Aquí cal destacar que aquí l'empleat pot fer una petició de vacances, una petició de tal dia a tal dia, i el seu responsable les ha de validar. Un cop validades, automàticament s'introdueixen al seu calendari laboral. També pot veure els seus documents, si l'administrador l'adjunta, i se'ls pot descarregar, i també pot veure el seu saldo de dies recuperables, que és el mateix que veu l'administrador. Després tenim l'espai intern, això és en cas que l'empleat sigui responsable, aquí on pot validar les peticions de vacances o veure el calendari d'incidències del tot el seu equip. Ara us volia ensenyar una de les noves funcionalitats que hem fet, que està més lligat a les botigues, que és la gestió d'horaris. Ara entrarem com un responsable de botiga. Aquí, per exemple, cada empleat se li pot assignar una botiga. Per exemple, entrem a la botiga 1 i aquesta botiga 1 té 2 empleats. Amb un cop d'ull podem veure que el dia 18, de 9, per exemple, de 9 a 5, les persones que tenim treballant en aquell moment. Per exemple, de 9 a 10 sabem que tenim 2 persones treballant a la botiga. I, en canvi, per exemple, de 3 a 7, a 5, només en tenim una. També ens diu si les hores que fa el dia, les hores de contracte i les hores a la setmana. Això va per les botigues per tenir un control de saber en quines hores hi haurà més treballadors i en quines hores n'hi haurà menys, per poder gestionar, per exemple, si un festiu ens interessa més que en el període de la tarda hi hagi més gent, d'aquí un cop d'ull pot veure les persones realment que estaran treballant en aquell moment. Des d'aquí, per exemple, es poden entrar els horaris. Això és el mateix que feia l'administrador, però això ho faria el responsable de botiga. Podria anar aquí i dir que tothom farà l'horari de 5 a 6. I això automàticament et pintaria els requadres de colors. Tot el que està pintat són les hores treballades. I això es gestiona per setmana. O sigui, es pot anar canviant de setmana i aquí et van sortint. També et surt les incidències. Per exemple, aquest tenim que el dia 25 està de vacances. I això és tota una setmana. I si anem al final de tot, tenim una visió de la setmana sencera. Tenim que el dia 25, per exemple, d'1:30 a 3 no hi ha ningú a la botiga. I aquests horaris es poden enviar a l'empleat perquè els pugui validar per si està conforme o no amb aquest horari. També es pot exportar Excel per si ho volen penjar a la botiga. I també el responsable de botiga pot gestionar els seus empleats. Aquí veuria les dades dels seus empleats. Podria entrar a dintre i veure el que hem vist abans, la mateixa vista de l'administrador, però sense veure la part de nòmines i contractes. O sigui, només veuria les dades personals i poca cosa més. Tornem enrere. Aquí. Aquí també, a part de l'horari, pot afegir incidències.
També pot modificar el tipus de dia, si és un descans setmanal, si és un dia laborable, i a més es poden afegir bonificacions. Això vol dir, per exemple, si fiquem triple, que és un festiu nacional, això vol dir que el dia 18 és festiu i té una bonificació triple. Això vol dir que l'empleat aquest dia cobrarà triple. O sigui, a la nòmina li sortirà una bonificació del dia treballat com a triple. I aquest és la nostra última millora al programa. Si teniu dubtes, com us he dit abans, ens podeu fer arribar al nostre correu d'Andorsoft o trucant a l'oficina al 800 750, o si no ens podeu deixar aquí a preguntes i respostes qualsevol comentari, pregunta i us responem. Com us he dit, aquest era un webinar bastant ràpid, de mitja horeta, per mostrar per sobre una mica totes les funcionalitats. I si voleu entrar una mica més en detall, doncs ja sabeu, ens podeu contactar amb nosaltres i podem fer una demo una mica més en detall, mostrar una mica més el tema de càlculs, o també es poden fer millores segons el client. Si té una necessitat i el programa no ho compleix, es pot mirar de fer. Al final aquest programa és fet per nosaltres i està en evolució constant. I dit això, us volia agrair la vostra assistència i per qualsevol cosa em podeu contactar amb nosaltres. Si vols, esperem 2 minuts per si algú vol fer alguna pregunta i si no ja donem com ha acabat el webinar. Doncs bé, donem per acabat el webinar. Moltes gràcies a tots vosaltres i per qualsevol cosa ja sabeu que podeu contactar amb nosaltres. Que passeu un bon dia.